La regió de l'Alt Pirineu-Aran concentra algunes de les comarques més sobreenvellides de tot Catalunya. Molta de la gent gran que hi viu ho fa, a més, en llars unipersonals i en un context de gran dispersió geogràfica, amb poques infraestructures de transport públic que puguin facilitar-ne els desplaçaments. Aquest fet provoca que moltes persones grans tinguin dificultats per accedir a espais de comunitat i socialització, cosa que contribueix a generar o bé reforçar situacions de soledat no desitjada. Es tracta d'una problemàtica que té un impacte significatiu en la qualitat de vida de les persones i en la seva salut, i que preocupa el sistema social i el sistema sanitari d'aquestes comarques. Per tal de donar resposta al repte de la soledat no desitjada, neix el projecte Vincles. Vincles proposa un acostament preventiu al problema de la soledat no desitjada, abordant-lo des d'un doble vessant, un de tecnològic i un de social. En primer lloc, en l'àmbit tecnològic, Vincles compta amb un sistema Big Data que mitjançant el creuament de dades de la població permet crear mapes d'incidència de la soledat no desitjada en cada territori. El sistema classifica el risc de soledat de les persones, tenint en compte aspectes com l'edat, la unitat de convivència o la proximitat als serveis bàsics. I això facilita que els professionals dels serveis socials i sanitaris puguin actuar de manera preventiva i proactiva a favor de qui més ho necessita. En segon lloc, Vincles posa en marxa un programa d'activació comunitària, amb l'objectiu de potenciar un dels principals actius socials dels Pirineus, la xarxa veïnal i la cura a la comunitat. Les activadores comunitàries del projecte Vincles són professionals encarregades de dinamitzar els espais d'intervenció i d'implicar els diversos agents comunitaris en el procés de detecció i d'intervenció de la soledat no desitjada. Amb aquest objectiu, les activadores comunitàries fan recerca de persones voluntàries properes a la gent gran que vulguin col·laborar en el programa i, paral·lelament, contacten amb les persones grans per detectar quines són les seves necessitats, valorar la seva xarxa de relacions i oferir activitats i serveis de suport i ajuda. En col·laboració amb els ens locals i amb els professionals de cada municipi, Vincles permet detectar així situacions de risc de soledat no desitjada i oferir una atenció preventiva a les persones, contribuint, d'aquesta manera, a la feina dels serveis socials de la regió. El projecte Vincles és el resultat de la suma d'iniciatives i persones compromeses. Junts sumem forces i enfortim vincles per garantir que ningú hagi d'enfrontar-se sol a l'envelliment.